des del pavelló de la Font de Sant Lluís. Escolten el soroll de fons, els crits d'ànim dels aficionats del Pamesa València cap als jugadors del seu equip que estan sent presentats en aquests moments. Així encetem la temporada 99-2000 en Televisió Valenciana. Una temporada que podran seguir davall les nostres càmeres cada diumenge a partir de les 12:30 del migdia en directe i en un programa especial diumenge de vesprada a les 7:30 en Punt 2, el segon canal de Televisió Valenciana. No podíem començar millor. Juguen avui a la Fonteta de València els dos últims campions de la Copa del Rei. El Pamesa València, que la va conquerir a Valladolid, i el Taurés Vitoria, que ho va fer justament així a este mateix pavelló el passat mes de gener. De manera que un partit interessantíssim d'una jornada, la primera, que ja s'han disputat 5 partits, que després els contarem. Estem ja en disposició de poder oferir-los els 5 inicials de Sengles X. Però a banda del Palès, el Pamesa València va jugar Rodilla, Markovic, Tanoka Bert, Hopkins i Markovic. Per banda del Tau Vitoria va jugar Benet, Juárez, Esteller, Morales i Bois Winter, jugadors de 37 anys, que en 18 temporades com a professional ha estat en ni més ni menys que 17 equips. Ara els contarem més coses d'este partit i de la lliga que està a punt d'encetar-se així en Televisió Valenciana. En qualsevol cas, sembla que tenim la possibilitat que el nostre company Fermín Rodríguez pugui parlar uns momentets només amb Miqui Bukovic. Fermín, davant. Salutacions, Artur. Estem així amb l'entrenador que ha fet somiar a l'afició valenciana, és Miqui Bukovic. Miqui, un partit per obrir la temporada, esta temporada plena d'esperances, duríssim, no? S'enfronten els dos últims campions de Copa a la Fonteta. Muy duro el partido, excelente equipo, pero siempre es importante empezar liga ganando, coger más confianza. Y yo espero que nosotros podemos demostrar hoy buen nivel de juego y empezar ganando, que con nosotros será fenomenal. La calor y la afición, dos cosas que ya es bambore así, que sembra que nos falten a la Fonteta. Sí, siempre hemos cambiado horario habitual de nosotros. Creo que esto no afectará al juego, pero bien. Vamos, estamos en mismas condiciones como el equipo contrario y creo que ellos son más preocupados de nosotros que nosotros de ellos. Miqui, y una clave, el duel probable entre Nacho Rodilla y Elmer Bennett, los dos directores de choc. Sí, si miramos partidos importantes, ganó Nacho Rodilla. Hoy es partido también importante y yo espero que Rodilla también puede ganar el duelo. Esperen que siga siendo Miqui Bukovic. Moltes gracias por el detall que ha tingut de parlar per a Televisió Valenciana, Punt 2. Bé, estem a 1 minut i 35 segons perquè s'inici este partit, que té, òbviament, uns precedents en les temporades en què tots dos equips estan en la Lliga. Se ve així, al pavelló de la Fonteta s'han disputat 11 partits entre el Pamesa i el Tau Ceràmica, només en 3. I des del 30 d'abril de 98 no ha guanyat el Pamesa. L'última victòria de les 8 que ha conquerit així l'equip vitorià data del 14 de febrer del 1999. Però és que es veuen les cares també dos entrenadors amb trajectòries molt semblants, amb un percentatge de victòries pràcticament igual. Salva Maldonado, després de la temporada passada d'haver militat en el Caja San Fernando i de 3 temporades en el TDK Manresa, enceta així la seva trajectòria en el Tau Vitoria després de 152 partits. Així el tenim en la Lliga, se ve amb un 52% de victòries. Mijailo Bukovic enceta la quarta temporada en la Lliga ACB amb el Pamesa València, descomptant la que va dirigir l'equip en la Lliga EVA. Ha dirigit 111 partits al Pamesa València amb també un 52% de victòries. Així tenim els col·legiats, que van ser Ramos, Guillem i Ortega. Bé, hi ha una novetat en el Tau, i és Sherrol Mills, però negativa per al seu entrenador, que sabem de Sherrol, Fermín. Pues Sherrón sí que está hoy en el, bueno, en la plantilla, será de la partida si el entrenador Salva Maldonado o creo oportuno el número 13. Y es que el jugador va a estar en los Estados Unidos para acompañar la seva dona en el naixement de una chiqueta, pero había estado desaparegut. Y de fet va a viatjar a banda del equipo y se ha presentado a Valencia hoy para disputar el partido. Un reforç importante para Salva Maldonado, pero no saben si l'entrenador català comptarà en ell o no. Bé, esta és la primera Lliga ACB sense Joan, sense Chichi Creus, jugador històric de la Lliga. Ha disputat més de 12.000 minuts, ha agafat més de 750 balons recuperats, ha fet més de 6.000 punts, ha encistellat més de 650 triples i ha fet més de 1.500 assistències. Ha disputat totes les edicions
de la Lliga CB, esta será la primera que es perda. Recordeme el 5 inicial del Pamesa Valencia: Nacho Rodilla, Markovic, Luengo, Hopkins, Dano Cader, per banda del Tau, Bennett, Forest, Esteller, Winters i Morales. Després parlarem de Boix Winters, perquè este jugador té una trajectòria certament curiosíssima. Amb els seus 37 anys s'inicia el partit. El valor espera Hopkins. Ha esperat que rebasse la divisòria Nacho Rodilla. Van en jugada al voltant de 6.000 espectadors. Esto en la Fonteta. Penetració de Víctor Luengo. Deixa enrere per a Hopkins. Bàsquet! La primera cistella del partit, la primera cistella de la temporada, primera cistella per a Bernard Hopkins. Ahí tenim, Fermín, el duel, el que es presumeix un dels duels del partit, el que van a mantindre Fula i Bennett. Efectivament, són probablement el millor base estranger amb el permís d'André Turner. És el Mer Bennett i va ser el jugador més valuós de la passada Copa del Rei, i Nacho Rodilla, que tots pensem que és el millor base nacional en l'actualitat. Hem vist la cistella de Boix Winters i també ara la falta personal de Juanan Morales. Una falta comesa sobre Nenad Markovic en la penetració del jugador bosnià. Recordem que ja ha jugat a Espanya amb el Club Bàsquet Llíria i amb el Joventut de Badalona. Jugador ara amb passaport espanyol després d'haver-se casat amb una badalonesa. El primer tir lliure de Markovic que entra. I la falta que la cometia Juanan Morales. Després de dos temporades en el Pau Salònica, torna al bàsquet espanyol el jugador de Bilbao. Entra també el segon tir lliure de Markovic. I de nou Benet. Davant Nacho Rodilla, 4-2 en el marcador. Ha insistit ja tot el que ha llançat de moment el Pamesa. Baló per a Winters, bàsquet. Ha arribat a l'ajuda, se n'havia anat a Tano Caber. Jugador més valuós de la temporada regular, 98-99. A tindre en compte també per la capacitat defensiva de Juanan Morales. L'enfrontament entre el pivó del Tau i Tano Cabert, aquí veiem, intentant agafar un rebot ofensiu, se'n va estrellar a contracol davant Nacho Rodilla. Obre per a Benet, amaga Benet el llançament, Benet! La pilota que es queda en ella, baló per a Nenad Markovic. Busca el seu espai Víctor Luengo, assistència per a Hopkins, ha botat el baló Bernard Hopkins i ha errat el llançament davant la presència de Morales. Molt bona la passada de Víctor Luengo i no aixina l'acabament, la conclusió de Hopkins, quan hi ha hagut cistella d'Elmer Bennett. 4-6 en el marcador, després d'un molt bon començament del Pamesa València, s'ha refet ara el Taurés, amb dues errades consecutives del Pamesa València sota l'anella. El joc està detingut esperant que Markovic escorde una sabatilla i el baló ja és per a Nacho Rodilla. Fa molta calor, hi ha molta humitat, així que és també més que probable que algun baló s'escape de les mans en moments decisius. Ahí va Víctor Luengo, bàsquet! Capità del Pamesa València, empat al marcador. Característica molt particular de Víctor Luengo, la penetració a cistella i superant a un gran defensor com és Roger Esteller. Estava ben posicionat a Noca per al rebot i ja falta personal, la primera del Pamesa València per a Markovic. És el 50 per arribar al descans del partit. Això no ha fet més que començar. Empat, equilibri en el marcador. El baló en joc. Elmer Bennett. Nou davant Nacho Rodilla. Ha intentat taponar Rodilla. Hi ha dificultat de llançament d'Elmer Bennett. Se'n va al de Llíria. La penetració de Nacho Rodilla. Baló canviat a la dreta. El rebot és per a Hopkins. Envoltat de Juárez, de Winters i de Morales. Ha pogut traure almenys la falta personal. L'arribada de Tano Caber, Ben Hopkins ja és un consumat rebotejador ofensiu, però amb l'arribada de Tano Caber, sens dubte, el Pamesa va eliminar aquesta mancança que tenia l'any passat en el rebot ofensiu. El primer que entra. Hopkins que va ja per l'octau punt del Pamesa València en aquest partit. 8-6 en el marcador, 10-34 per al descans. És Benet. Esteller, que de moment manté el seu caseller en tot. En blanc, Boix Winters. De nou Benet allà per la zona Juana Morales. Busca Juárez el baló després del bloc de Winters. És Esteller, després de rebre un aclarat. I ha sigut objecte de falta personal la falta de Luengo.
le había concedido el capitán l'esquerra a Roger Esteller, però l'ajuda, en este cas, de la resta de companys no ha sigut ràpida i Esteller ha forçat una personal. Esteller que no aconsegueix el sisè llarg el primer. I el segon que sí que entra. En les files del Tau hi ha hagut una modificació respecte a la plantilla que tenia prevista Salva Maldonado. Ja saben que Stefano Rusconi se n'ha anat al Milan. Que tenia encara dos anys més de contracte. Això ha desmillorat un tant el joc interior de l'equip vitorià. Esteller, el llançament és de dos. El rebot per a Luengo. S'havia quedat de Palomer. Tanoc abert, ahir el tenim. Bàsquet! Hopkinsbel, connexió nord-americana. Els dos pivots en acció. I si du el mocador és bona senyal. Perfecta la transició del Pamesa. Tant Víctor Luengo com Hopkins molt precisos en els passes. Ha errat Forest del llançament. Esteller sota l'anella, lluitant el rebot ofensiu. Valor per a Juana Morales. Bàsquet. 10-9. Són els dos primers punts de Juana Morales en este partit. Que faena tindrà en defensa per a intentar frenar Tanoc Abert. Ahí tenim Nedal Markovic davant Forest, s'alça Markovic, no entra el triple. I Forest és una de les novetats d'esta temporada, és un dels 28 jugadors comunitaris de la Lliga CB. És quatre voltes campió de la Lliga Francesa Internacional en França. Jugador esquerrà d'una excel·lent qualitat. Hem vist la falta personal ara. De Tanoc Abert és la primera. Dos faltes cada equip, 15-52 per al descans. Recordem 10-9 en el marcador. És el Mervenet. En el coll de l'ampolla. El primer que no ha entrat. Sí que ho fa el segon. De nou equilibri, empat al marcador. Tenim l'internacional del Pamesa València, Nacho Rodilla. S'ha de treballar la seva presència en la selecció ara amb bases emergents. Com ara Navarro i Raúl López del Barça i Juventus respectivament. Ja hem vist ja una de les coses que va passar més voltes este matí. El valor que se li escapa de les mans a Tanoca. El contracolp i la cistella en safates d'Esteller. Una llàstima perquè d'una cistella feta com era ixe alifub entre Víctor Luengo i Tanoca Bell ha acabat en un contracolp rapidíssim de Roger Esteller. Hawkins obre per a Luengo, l'intenta és triple, el valor que no entra, el rebota Noca, tampoc ha pegat en la part interior de l'anella, torna a eixir corrents el Tau. Benet per a Esteller, Forest, amagant la finta sobre Nena Markovic i tap espectacular ara de Tanoca sobre Boyce Winters. Ha recuperat, no obstant això, el nord-americà, també amb passaport espanyol Boyce Winters. El Valós, un jugador que està casat també amb una espanyola, Forest, intentarà triple. Tot i que és nord-americà, té la seva residència a Leeds, Anglaterra. I com diem, en 18 anys de professional ha militat en 17 equips diferents. De nou Forest. Davant Markovic, Juana Morales. Intentava bloquejar ara el Mervenet, que bé ho ha fet ara Esteller. S'ha quedat en el bloc Víctor Luengo. 10-14, guanya de 4 el Tau. Ahí tenim el tap, encara que el baló no havia eixit de les mans de Winters. I pot considerar-se una recuperació. Més bé estava en intent de llançar a Cistella. Winters, Juárez, molt desafortunat encara en este matí. Hi ha hagut una nova falta personal. La primera de Víctor Luengo. I tens mort, Artur, i és que el Tau està controlant un poc el rebot, el seu rebot ofensiu. El Pamesa està acusant problemes per a controlar la seva pintura. I això està fent que el Tau controli ara el marcador 10-14 i en opció de tirs lliures. El Pamesa que de moment es manté en uns percentatges certament pobres. Tot i que insisteix a 4 tirs lliures. Arrossega un dèficit en el llançament de mitjana i llarga distància. Ha errat els dos triples que ha intentat.
ja ha aconseguit, insiste, ja 3 dels 7 llançaments que ha efectuat, un 42% en rebots, guanya també el Tau, és una de les claus a banda del baix percentatge de llançament del Pamesa, 5-9, mentre que el conjunt vitorià, encara que tampoc ha aconseguit encistellar més enllà de la línia de 25, està per damunt del 50% en la mitjana distància. Hem de dir que aquesta temporada per mi és l'última amb aquestes regles i que l'any que ve a la busca de l'espectacularitat, com la que podem seguir a través de les repeticions que ens ofereixen des de realització, es canvien, es modifiquen algunes regles que van afectar molt al joc col·lectiu. És una manera de homogeneitzar el bàsquet mundial, acostant-nos un poquet a l'NBA, que és el millor bàsquet del món, ningú ho dubta. I ja veurem com afecta això a equips acostumats a jugar, són 6 segons menys, es jugaran a 24 segons, com afectarà això a equips acostumats a jugar espai com els europeus, sobretot per exemple a Grècia. El que és clar és que jugadors com Roger Steyer, que veiem abans en el test mort, la repetició, disfrutaran de més avantatges per a explotar el seu talent ofensiu. Quina ratxeta de Forest, no ha encistellat res del que ha intentat. Ha recuperat ara el valor francès, se'n va cap a la cistella, perseguit per Markovic. Tampoc entra esta, rebot ofensiu per a Steyer. Valdrà el bàsquet, valdrà la cistella de Roger Steyer al rebot ofensiu. I hi haurà falta personal de Nenad Markovic. Ahí la tenim. La falta és clara. Ha encistellat a més el tir lliure. Roger Steyer, 10 de 7 en el marcador, 13-31 per arribar al descans. El valor espera a rodilla. Hawkins guanya línia de fort. Hawkins, bàsquet! Roger Steyer, que tot i haver fitxat en el Tau Vitoria, no ha estat exempt de polèmica, tenia el dret de tanteig encara al Futbol Club Barcelona. Però el Tau es despenja. Quin bàsquet, ara, de Steyer. Com ha guanyat la línia de fort, la remuntada per acabar esmaixant. Ahí la tenim, la jugada. I encara ha pogut ficar-la, mai tocar-la, però Víctor Luengo, però no evitar la cistella. La penetració ara és de Nacho Rodilla, mirat al col·legiat. I l'última a tocar ha sigut Garbajosa, que ha entrat ara substituint Boix Winters. Tenim la penetració repetida de Rodilla, que es queixava d'haver rebut una falta. Hopkins, bàsquet. 14-9. I Mister Iman, que està solucionant un poc els problemes en atac dels de Niki Vukovic. Bàsquet. Mira, faltar ara després del bàsquet de Forest. L'aportació ofensiva de Tanaka Bert. És la primera cistella de Forest. És el jugador que més ha llançat del seu equip. Ha tirat dos tirs lliures, ha intentat dos triples, i aquesta és la primera de les cistelles que ha aconseguit de 3 i 3. El bàsquet de Zero, cara de Markovic. Es queixa també el Bosnia d'haver rebut una falta. 4 punts per a Markovic, 8 per a Hopkins, són els que de moment mantenen dins del partit al Pamesa. 16-21 en el marcador. De nou Forest. Falta de Garbajosa, davant Tanaka. El mig ganxo de Garbajosa. Tampoc entra en el segon intent després de l'esforç. El rebot ofensiu. Va Nacho Rodilla davant el Berbenes. La mitja volta de Rodilla, bàsquet. Doncs Artur, sense fer un gran partit del Pamesa, sembla que domina clarament el ritme pel Tau. El Pamesa està a 3 punts només dels bascos. Està més a la dura que no a la madura. En compte d'elaborar el joc, estan entrant les cistelles més bé a la brava que no producte d'elaborar el joc. Ara tenim Garbajosa. Ha buscat el cos de Tanaka. I li ha tret la falta personal. És la segona falta de Tanaka. Hi haurà canvi també. El Tau. Sí, ha fet una nova rotació. Entra Juan Alberto Espil, l'hispano-argentí, que ha sigut, sens dubte, una de les víctimes d'enguany dels reforços de Roger Steyer i Logan Fogest, ja que este franctirador de luxe, que és Alberto Espil, l'any passat era titular amb Sergio Scariolo.
Ha existit el primer tir lliure Garbajosa. Compleix Espín la quarta temporada amb el Tau de Vitoria. Ha obtingut ja el disseny argentí d'origen, la nacionalitat. Com Winters. O com Nenad Markovic, a punt de perdre el valor rodilla. Davant el Merbene, intenta el llançament de tres Nacho, el valor que no entra. La buscava Winters, el valor espera el Panessa. El Pamesa necessita que Tanoca Vers se clave dins del partit, que comence a produir tant punts com rebots per a compensar un poquet i obrir-li espais a Bert Hawkins. És la primera falta personal d'Espil davant la penetració de fora cap a l'Espil. I curiosament el Tau encara manté la seva plantilla sense tancar. Nocioni ha estat a punt d'entrar per Sharon Mills, que ja diem tocava Fermín, que havia estat als Estats Units perdut pel naixement del seu fill. El valor de Hopkins que no entrava, Tanoca, col de Palmell que tampoc ha pogut encistellar, trau el valor Bennett per a Spill. S'ha ajudat amb ell, Winters. El valor rebotat, Tanoca. Se fa Víctor Luengo al contracol, penetració de Víctor Luengo. I és concedit a Cistella perquè el valor havia tocat Morés quan estava damunt la neta. Víctor Luengo, Artur, un altre dels jugadors que es beneficiarà l'any que ve amb les noves regles de 24 segons, ja que és un home al que li agrada sobretot córrer. I el Pamesa, amb aquestes regles, podria eixir beneficiat, segons com es mire, perquè tant Nacho Rodilla, Maluenda, com Víctor són jugadors rapidíssims a l'eixida en els tres carrers. Una cosa és que es practiqui el joc on a punt de perdre, la perdó de fet amb el Hawkins. Una de les errades, Artur, que desespera un poquet Miqui Bukovic, ja que no li agrada que Hopkins, tot i que té moltíssima qualitat, puxi ahir el valor. Atenció a la bomba d'Espil. El llançament de 3 no entra. Hopkins segurament és un dels jugadors interiors amb millor control de valor. I valdrà ara també la cistella de Nenad Markovic. 22-22, ha pogut remuntar el desavantatge de 7 punts que tenia el Pamesa a València. Això obliga Salva Maldonado a demanar un nou temps mort. Una nova pressa de la penetració en safata contra el tauler de Nenad Markovic. 6 punts Markovic, 8 Hopkins, 2 Tanoca i 2 Rodilla. Ja tenim Salva Maldonado, elegit millor entrenador de la Lliga CB la temporada 95-96, la segona en què dirigia el PDK. Esta és una de les claus, Fermín, sens dubte, de la recuperació del Pamesa. Ho hem vist, dos rebots defensius seguits de Tanoca Verde, dos contracols que han capgirat el marcador. 14-12. En rebots guanya el Pamesa a València. Aquesta és la relació en Cistella 2. Esteller, de moment, el màxim del partit. 10 punts. Oye, Esteller, Artur, que és un home destinat, en teoria, a fer un canvi jeràrquic en el Tau, no? És probablement del jugador nacional el fitxatge més impactant en el mercat nacional. Va presentar un contracte que el Barça considerava excessiu i camuflat. Té 90 milions de pessetes per temporada al Tau en la Lliga CB. El Barça no va voler exercitar a eixen preu el dret de tanteig i per això diem que va generar una certa polèmica la incorporació d'Esteller al Tau de Vitoria, perquè suposadament està encobert el contracte d'Esteller i de xifres que ha de percebre per tal d'evitar que és el que darà el Barcelona igualant l'oferta del Tau. Espil. Luengo. Evitant que progressi el escorta hispano argentí, la mitja volta de Garbajosa, caient cap enrere. Així no val ni la defensa de Tanoca. I la de segurament canvi bo de l'NBA. Intentava enviar un valor interior Hopkins per a Tanoca, que es manté en un registre. El pobre només ha aconseguit 2 punts de 3 llançaments que ha intentat, encara que ara mateix és el màxim rebotejador del partit amb 5 controls. Quin valor, perdó, Markovic, ara. El valor picat de Luengo per al Bosnià.
al hispano bosnia. Ya suma, salva Maldonado, Artur, que no para de fer canvis. Suma 6 pèrdues de valor per Mesa València per una del Tau. Allà va Forest. El bàsquet del francès que ha substituït Roger Esteller. També Winter s'ha entrat ara per Juan Morales. És Bennett, Espil, Juárez, Garbajosa i Winters, el 5 del Tau. Intentes triple de Markovic, triple! Triple, el primer del partit de Markovic, que se'n va als 9 punts, el màxim encistellador del Pamesa. Corregudetes Bennett, que ha errat el ganxo amb l'esquerra, de nou Markovic, que... 27-26, 8 minuts per a l'escar. Artur, crec que queda clar que el Pamesa, amb un rebotejador com Tano Caber, pot jugar a 24 segons, pot córrer i tindre aquesta segona velocitat que probablement faltava l'any passat. És el que més s'ha notat a faltar en l'equip les tres últimes temporades. Un 5-5. Ahir el teníem lluitant pel rebot fins a extrems com xocar amb el suport de la cistella. 6 rebots. 2 d'ells ofensius per a Tanoka. I este no l'ha agafat, entre d'altres coses, perquè el baló està molt humit. Fa molta calor avui. Si no, n'haguera sumat un més. Esta és la penetració, la tenen repetida a l'última cistella de Nenad Markovic. Ha tornat a entrar Esteller. I hi ha hagut canvi també de base, Artur. Ha entrat Javi Rodríguez, que l'any passat col·laborà en l'ascens de la FISA Fujón. Equip vinculat al Tau. Reclamaven passes de Garbajosa, havia caigut a terra amb el baló controlat. Ho són, de fet, no s'han xiulat. Hi haurà ara falta personal sobre Javi Rodríguez. Pot ser perillosa si és de Tanoca al final. Sí, és de Tanoca. És la tercera i, sens dubte, preocupacions per a Miqui Gugoy. Encara que serà el curs Albert, Artur, que l'any passat contra el Tau en un partit dels últims de la fase regular aconseguia 23 punts en un partit amb doble pròrroga i li valia l'anomenament de millor jugador nacional de la jornada. Atenció al llançament, que tampoc entrarà. A veure si el Pamesa pot mantenir la seva superioritat en el rebot. Se'n va Nacho. Hi ha personal de Roger Esteller. Serà la primera de l'escorta català. Jugador internacional que havia militat en el Futbol Club Barcelona a banda de la temporada 92-93, les dues últimes. Ha perdut el baló Markovic, el baló llarg, la cistella fàcil ara. Ahí el tenim, de l'escorta, Spill. Artur, i estem veient moltíssims contraatacs. Estan començant la temporada sense perdre de vista la que ve. Que bona la penetració ara de Nacho Rodillas. No, menys Roy. El bloc d'Albert, Alfons Albert, que li ha permès obrir-se el carril. 29-28 el marcador, un punt per davant el Pamesa. I este que és un enfrontament que ha anat guanyant en morbositat en la mesura en què el Pamesa elimina el Tau. Quart de final de la Copa Valladolid, i que hi ha una certa rivalitat també empresarial entre els patrocinadors d'un i d'altre equip. Winters, que ha errat. Hopkins ara ajudant més en el rebot davant l'absència de Tanoka Verd, sentat amb 3 faltes personals. Rodilla davant Javi Rodríguez. Ara Hopkins sí que s'ha parat i li ha donat el valor a Pitoc. Intentes triple. Triple! Nacho Rodilla. Primer triple de l'Edeta, 7 punts per a Rodilla. Quan intenta tornar-hi la moneda a Esteller, ha errat el llançament de 3, el rebot per a Winters, el ganxo de mitja volta, tornat a errar. Nacho a punt de fer son embolic amb la pilota. L'últim a tocar ha sigut Javi Rodríguez. Quan Nacho, Artur, està motivat, deixa clar el seu talent i ho exposa de manera evidentíssima.
Vaya Malú, Maluenda, que entrará. Ara. Y luego la recupera el Balo Winters. Javi Rodríguez. Básquet fácil, la bailan ella. Y la posición de Nacho Rodilla. 4-58 per arribar al descans, 32-30 encara per davant el Pamesa. Alfons Albert. Deixem per a Markovic, també té Markovic capacitat per a dirigir l'equip. El valora per a Hawkins, Albert davall d'anella. Ralta, funciona la intimidació de Winters. Se'n va Rodríguez, ha tocat Markovic. Han vist una estadística també que de segur que va a significar algun repasser de Vukovic en el vestidor i són els valors perduts. 8 pèrdues. Ah, sí. Tenim... Jo crec que Albert s'ha menjat l'anella. S'ha sí. clavat baix de l'anella i després no ha pogut refer-se a dissecció. El triple ara és de Javi Rodríguez. Torna a estar per davant el Tau, 32-33. Artur, mira la cara de Nacho Rodilla. Està molt, molt cansat i és que han sigut 3 o 4 minuts a un ritme frenètic i Nacho segueix en pista. És el primer partit de la temporada. Markovic d'esquena a l'anella. No ha entrat el seu llançament curt. Javi Rodríguez per a Esteller. La penetració d'Esteller. El que millor fa este jugador és el que acaben de veure. Una força descomunal, tot i la seva alçada, que no és massa, per a jugar d'aler. Però quan se'n va cap a dins és molt difícil de frenar. Hi haurà canvis en el Pamesa, entraran Berni Álvarez, suposadament per Markovic, i César Alonso per un Nacho Rodilla que necessita minuts de descans. Falta personal ara de Rodríguez. Jugador d'una trajectòria que l'ha fet passar inclús per la Lliga Universitària Nord-Americana. La High School primer, la Trumbull i el Boston College. Quan és Maluenda qui intenta el llançament de 3, el valor que ha rebotat en les dues parts de l'anella, però hi ha falta personal de Garbajosa lluitant en el rebot amb Alfons Albert. Només té 6 faltes encara al Tau. Estem a 3.28 per al descans. Això ha fet... De moment... Només hagin llançat 13 tirs lliures. Tots producte de faltes personals en llançaments a cistella. Encara no ha arribat a les 7. Tau tampoc ha fet el Pamesa. Lucis, la mitad de esta noca. César Alonso a sustituir Rodilla. Nova falta personal de Rodríguez. Esta sí es el llançament, també és la sèptima del Tau. Artur i César Alonso, que l'últim partit oficial que disputasse la Fonteta va ser contra el Govirán Granada l'any passat pel maig. I torna així a un partit oficial després de la greu malaltia que va patir amb operació inclosa. Una operació que li ha impedit, entre altres coses, tindre vacances perquè s'ha passat pràcticament 2 mesos des de temporada i sol. De fet, César ha patit una reestructuració, podem dir, física, no? Ha perdut molts quilos de greix, de fer molt exercici aeròbic, té les cames molt més definides i Miguel Maeso estava encantat de la capacitat de treball de César Alonso. Atenció, Spears allà en la zona. Rodríguez que enviava un valor interior per agarrar Garbajosa. Atenció al contracol de Hawkins. Torna el Pamesa a posar-se per davant. 36-35. Menys de 3 minuts per al descans. Artur, i és que Hawkins sí que no és possible que cap jugador el seguisca dels pivots interiors que té el Tau. És rapidíssim. I ahir ho hem pogut veure. Els dos pivots ara del Tau en pista són Morales i Garbajosa. Són 2-5 contra els 2 metres de Hawkins. Ara ja tenim el revers. Obrim per a Malú. Intentes de Berni. No, que no entra. L'experiment. Està Hawkins en el rebot ofensiu. Inconmensurable. N'ha capturat ja 3 per als 6 totals que ja
acumula la seva estadística. Hawkins de nou, davant Garbajosa, César Alonso, es juga l'un contra un amb Javi Rodríguez, ha entrat a la pintura, en el revers. I més canvis encara en les files del Tau Vitoria. I tenim repetit el rebot ofensiu de Bernard Hawkins. Tres esforços. Tres salts per a capturar-lo. 10 punts, 6 rebots, com comentaves tu, Artur. Y más rotaciones en el Tau, y ahora entra Lizar González, excompany de Roger Stelleren, en el planter del Barça, después en el TDK Manresa. Y Stelleren que rep una otra oportunidad del destí para estar en un gran equipo. Morales, Juanan, ha errat el llançament. Era de nou per a Hawkins, ahí tenemos al nord-americà. Ha enviat en globus la pilota que ha rebotat en l'anilla. Hawkins està immens. Quin partit està fent, tant quin partit està delectant els aficionats. Bernard Hawkins assumint la responsabilitat seva i la de Tanoka. Ha assegut a la banqueta amb tres faltes personals. I el parquet que s'haurà de secar, perquè com hem comentat la calor és enorme així a la Fonteta. La presa del valor que ha recuperat ara Hawkins. Bennett i Berni Álvarez, que no han pogut capturar-lo. I el valor ja el tenim en joc després que s'acaba la pista. César Alonso davant Bennett. Deixa de nou per a Hawkins. 38-37. Alternatives en el marcador, emoció, bon joc. No podem anar-se-li més a este partit. Va tocar César el valor, encara que Bennett no esperava res de la pilota, no tenia ni excessos els braços. Pressiona el públic. 58 segons i una dècima per arribar al descans. Per a Lizard, enviant per a Morales, Garbajosa. Falta personal d'Alfons Albert. És la sèptima d'equip en cara del Pamesa. No hauríem de ser... No hauríem de ser tirs, però en fi. Duia tres faltes Tanoka, dos Markovic i un Alonso. Aquesta era la sèptima. I evidentment no era en acció de llançament, sinó una penetració... Garbajosa, que ha aconseguit empatar el partit després d'insistir ja en el primer llançament. No entra el segon. El rebot és per a Hawkins. 9 rebots per al nord-americà. Malón no abrit per a Berni Álvarez. Triple de Berni Álvarez. 41-38, 32 segons per al descans. El millor contraatac possible, Artur, eh? Rendibilitat màxima. 3 punts. De moment provocaran que el Pamesa es retire amb avantatge al descans. Juan intenta la penetració ara d'Ember Bennett fins la cuina Bennett. Abans hi havia hagut una falta personal de César Alonso, no valdrà la cistella. Hi ha temps mort. Sol·licitat per Salva Maldonado. Estem a 15 segons i 5 dècimes per a que es retinen els jugadors a... Reflexionant els seus tècnics al descans. Hem dit Salva Maldonado. Semblava que discutint inclús amb Espil. I pel que fa als números, quan veiem repetida la penetració de Bennett, aquesta cistella no havia valgut. Hi havia hagut una falta personal prèvia de César Alonso. I també el contracolp en què Maluenda li ha deixat el valor a Berni Álvarez, que s'ha permès esta llicència en un contracolp. Este és un jugador al que se li pot donar la llicència per a matar des de la línia de 3, inclús en contracolps. Berni Álvarez ho ha demostrat en les 4 temporades que du ja el Pamesa, que és una autèntica ametralladora, amb una punteria excel·lent. Artur i Hawkins, jo crec que per ara el jugador més valuós d'esta primera part. 12 punts, 8 rebots, 4 dels ofensius.
una falta personal rebuda. Ha millorat notablement el Pamés en els seus percentatges, està per damunt del 50% ja, com el Tau. Tau també, Pamés a un 54% d'encert en el llançament de mitjana distància, un 37% d'encert, que està molt bé en el llançament de 3-3, de 8 concretament, per un encert de 7 intents del Tau de Vitoria. L'únic triple del Tau l'ha aconseguit Javi Rodríguez, Juan Beneter el primer lliure. Superioritat del Pamés en el rebot, 22-16. Ha aconseguit encistellar el segon, 41-39. Última opció del primer període, a falta de 10 segons en aquests moments. Per a Maluenda té un aclarat. Podria haver llançat, buscar-lo un contra un, deixat per a Berni Álvarez. I a falta personal de Juana Morales, a 3 segons, perquè s'arriba el descans. Artur, mestre contra deixeble, no? Perquè Joan Morales va ser precursor d'Alfonso Albert en la penya. Quan Morales formava part del Joventut de Badalona, que guanyava dos lligues i que queda campió d'Europa, últimament Alfonso Albert era júnior del Joventut, encara que després no va acabar de quallar la seva trajectòria, passat per l'Ourense la temporada 97-98, i esta és la segona temporada d'Alfonso Albert en el Pamés de València. Alfonso Albert, que tot i ser de Torrent, aleshores encara el bàsquet de base no estava massa ben estructurat en el Pamés de València, acaba jugant, anant-se'n al Joventut de Badalona. Ahí tenen la classificació de rebote de xadors. 8 Hopkins, 6 Tanoka, 22-17 en total. Superioritat absoluta del Pamés en aquest aspecte, tot i que ha començat molt malament. I pel que fa als anotadors és Hopkins, qui encapçala la classificació juntament amb Roger Esteller amb 12 punts, 11 n'ha fet Markovic i 7 Nacho Rodilla. I la calor. Ahí tenim el que els comentaven, independentment de la temperatura que faça, que ja estarà per damunt dels 30 graus, la condensació d'humitat dins del pavelló que dificulta sobremanera el control del valor. Ha entrat el primer d'Alfons, 42-39, encara li quedaran 3 segons al Tau, veurem que ha dissenyat Salva Maldonado, normalment això que es pensa en el test mort acaba així malament. Entra el segon, Morales ha pogut traure fàcil per la Garbajosa, se'n va el Merbenet, intenta el triple, el valor que no entra, arribem al descans, 43-39, a veure si podem parlar amb algun protagonista. Nacho Rodilla està, Fermín Rodríguez. Nacho, 43-39 al descans, un partit duríssim, però el Pamesa, sense acabar de fer un gran xoc, està dominant en el marcador. Sí, ha hagut fases de millor xoc, hem alternat, pues això, bones en males, però el que hem d'intentar és que mantindre el bo durant el major temps possible, no? I penso que si seguim en aquesta línia, pues en el segon part ens podem fer en el partit. L'any passat comentaven sempre, no?, aquests rebots que sempre s'escapaven. Avui, molts punts de contracop, sobretot gràcies als rebots defensius. Sí, sí, hem agarrat rebots defensius que solen quedar per ahir, no són de ningú, i aquests balons, molts han sigut de nosaltres i hem pogut iniciar el contraatac. El que està clar és que no se pot baixar la guàrdia perquè el Tau és un equip que no va parar. Sí, tenen molts jugadors, són una plantilla completíssima i n'hi ha que estar a tope. Moltes gràcies, Nacho. Nacho Rodilla, explicant-nos una miqueta quines han sigut les claus d'esta primera meitat, que com veuen en les seues pantalles ha acabat amb el marcador de 43-39. 4 punts per davant el Pamés a València. Insistim, este és el partit que fa 12 que es juga este pavelló entre els dos equips. 3 voltes ha guanyat el Pamés, a 8 el Tau Vitoria. Així tenim la classificació estadística, el resum numèric que ha sigut esta primera meitat. En llançaments lliures, 100% d'efectivitat per al conjunt de Vukovic, 8 de 8. Encara està per davall del 50% del Tau de Vitoria, que ja ha perdut segurament la capacitat, la possibilitat d'haver tingut el partit una miqueta més equilibrat del que ja està de fet. Tenen llançaments de 2 punts, 54% per al Pamés a 13 de 24. Estadística bona també per al Taugrés a aquestes altures de temporada, 15 de 30. I en els triples és on el Pamés es trau la punxa, 3 de 8. Per un de 7, el 14% només d'efectivitat
del Tau de Vitoria. Rebots 22-16 en assistències i equilibri. Artur, perdona que t'interrompa, que estem amb un protagonista d'excepció. Així en la llotja estem amb Joan Roig, president del Pamesa València, d'aquest equip que il·lusiona a tanta gent. Doncs Joan, la primera part, 43-39, un marcador esperançador davant un gran equip com és el Tau. Esperançador, està molt bé haver acabat guanyant de 4, jo crec, com s'ha desenvolupat el xoc, està molt bé, jo crec que ha sigut un partit que s'ha hagut viscut amb molta intensitat i que ha hagut suar con Hopkins que se n'aixi de la canxa. Vostè és un home ambiciós que li ha traspassat aquesta ambició personal a l'equip. Enguany s'espera moltíssim d'este Pamesa València. Per mi, com a somi, ser campió de ACB i campió de la Saporta. Però la realitat pues, és pujar i quedar millor que la temporada passada. Coses que no fallen mai en la Fonteta, el públic. Amb este públic és una de les grans bases dels sis pilars que vostè comentava en aquest dossier que ha donat el club. Un dels sis pilars és el públic. El públic està molt bé, n'hi haurà un voltant de 6.000, 7.000 persones, però nosaltres tenim que rebentar el pavelló. Nosaltres tenim que omplir el pavelló al 100% tots els partits. Jo comprenc que avui no és un dia molt bo, estem encara en ple estiu i és diumenge per el matí, però nosaltres, si volem ser un equip gran, el pavelló el tenim que rebentar. I això, cara al públic, que està a la televisió, que està molt bé, crec que és una obligació de tots omplir el pavelló. I una obligació serà guanyar avui, encara que siga complicat, no? Ixa és més obligació que vindre. El que hem de fer és guanyar. Si no guanyem, malament. Però, bueno, patirem i jo crec que guanyarem avui. Doncs Joan, moltes gràcies. Bé, estem al descans, com poden comprovar, la pista buida. Així que anem a fer una xicoteta pausa, no se'n vagin, tornem en apenes un minut i mig. La Lliga ACB es juga en Punt 2. Dimecres el Joventut de Badalona medirà forces contra el Girona. Disfrute la Lliga ACB de bàsquet des del Pavelló Olímpic de Badalona. Un espectacular encontre en una competició carregada de qualitat en el joc i de grans figures. Joventut de Badalona, Girona. Dimecres en Punt 2. Esta vesprada l'esport més nostre en Punt 2. Cada partida un desafiament. Cada modalitat un món. Cada emparellament un repte. Cada home un gran esforç i molta dedicació. Disfruta dels mà a mà més excepcionals. Pilota valenciana. Esta vesprada en Punt 2. Partit que juguen el Pamesa València del Tau de Vitoria al pavelló de la Font de Sant Lluís, 43-39 al descans, més gent a la llotja, Fermí Rodríguez. Sí, Artur, estem amb dos convidats de luxe, així, dos espectadors en la Fonteta, en la llotja, amb Juan Sánchez i Jorge Bartual, jugadors del València Club de Futbol i aficionats també a l'esport de la Cistella. Juan, a València i a veure un partit en esta jornada de descans de la Lliga, a veure el Pamesa. Sí, la verdad es que pues, el baloncesto me gusta, ¿no? Lo que ocurre que allí en Vigo pues tampoco tenía ocasión de poder ver el Pamesa y ahora que estoy aquí, pues como me gusta, pues voy a venir a verlo. ¿Qué te está semblando, cómo te está semblando esta primera parte? Hombre, yo creo que el Pamesa en los últimos minutos yo creo que estaba bastante mejor que el Tau, ¿no? Estaba jugando más al contraataque y bueno, yo creo que de momento lleva 4 puntos y esperemos que lo mantenga la segunda parte.
Juan es riu perquè deia que no sabia molt de bàsquet, però ens ho ha explicat molt bé. Bueno, parlem ara en un entès. Ese sí que sap de bàsquet, perquè este sí que sap. De fet, juga molt bé. És Jorge Bartual, porter del València Club de Futbol. Jorge, tu sí que eres habitual así a la Fonteta, a vore al Pamesa. Sí, la verdad es que siempre que el fútbol me lo permite, bueno, pues vengo aquí porque, bueno, tengo amigos en la plantilla y porque me gusta bastante el baloncesto. ¿Qué te ha parecido la explicación técnica de Juan? Sí, ya te estaba diciendo yo antes que, bueno, que me estaba sorprendiendo Juan por lo que entendía, ¿no? La verdad es que está siendo un partido muy rápido, ¿no? Los ataques están primando sobre las defensas y, bueno, eso prima en beneficio del espectáculo y de la gente. Una pregunta difícil. La arribada de Tanoca, ¿le da solidez al rebot? Y eso propicia muchos contraataques, ¿no? Sí, la verdad es que este año, tanto con Tanoka como con Hopkins, que también va muy fuerte al rebote, bueno, se refuerza muy bien esa posición y, bueno, este año veremos mucho espectáculo y mucho contraataque aquí en la Fonteta. Bueno, ya lo han visto, ya lo han sentido. Jorge Bartual y Juan Sánchez, entesos en básquet y muchísimas gracias. Ven de ver un nuevo recés, sacudiendo a una nueva pausa publicitaria. De seguida tornamos. Jugades, gols, resultats, entrevistes, classificacions, incidències, declaracions, polèmiques, anàlisis, minut a minut. Disfruta els grans moments dels equips valencians en segona divisió amb Paco Lloret. Minut a minut, esta nit, en Punt 2. ¿A qué huelen los sueños? ¿A qué huele la risa? ¿Y la música? ¿A qué huelen las nubes? Nuevo Salva Sleep Odor Control. El único protector que absorbe la humedad y neutraliza el olor gracias a su nueva estructura interna y su cobertura doble poro. ¿A qué huelen las cosas que no huelen? Con Salva Sleep te sentirás limpia, te sentirás bien. ¡Mira, amigo! ¡Barcos que vuelan! ¡Oh, vuelan! Y en este cuento, cabe un elefante. ¡Es magia! ¿Tú quieres ver magia? Me hago pipí y mira, mira, amigo, ¡qué sequito! ¿Cambiamos el pañal? Ahora todos los Dodot con absorción integral absorben más rápido el pipí y lo transforman en perlas de gel. Por eso no hay pañales más secos ni culitos más protegidos y sanos. ¿Cómo está ese culito? ¡Sequito! Ahora todos los Dodot con absorción integral y dermoprotección. ¡Mami, eres mágica! El día menos pensado, encuentro lo que busco. El día menos pensado... El día menos pensado... Aprendemos algo juntas. Me encuentro un famoso en el ascensor. El día menos pensado, nos volvemos invisibles. Los pasamos. El día menos pensado... El día menos pensado... El mundo entero se pone de acuerdo. Me acuerdo de lo que he soñado. Algo estupendo puede ocurrirte el día menos pensado. Disfrútalo. Que nada te lo estropee. Con Evax te sentirás limpia, te sentirás bien. Dodotis absorbe tanto que no deja escapar ni gota. Su culito está así de seco. La Lliga ACB es juga en Punt 2. Dimecres el Joventut de Badalona medirà forces contra el Girona. Disfrute la Lliga ACB de bàsquet des del Pavelló Olímpic de Badalona. Un espectacular encontre en una competició carregada de qualitat en el joc i de grans figures. Joventut de Badalona, Girona, dimecres en Punt 2.
començar la segona meitat al pavelló de la Font de Sant Lluís. Recorda el marcador, 43-39. Ahí tenen els jugadors del Panessatge fent el llançament de calfament de cara a este segon període en el que s'ha notat a faltar la presència en atac de Tano Cader. Només dos punts per al jugador franquícia d'aquest equip, l'home del milió de dòlars, que després d'haver sigut el jugador més valuós de la temporada passada amb el Real Madrid, és un dels pilars que ha de suportar esta temporada el Pamesa València. No obstant això, ha quedat solapada la fluixa actuació condicionada per les faltes personals de Tanoca. Per la gran primera meitat de Bernard Hopkins, ha fet 12 punts i ha agafat ni més ni menys que 8 rebots. I tenim ara, no sé si tenim l'oportunitat per avançar amb Maldonado, que no vol fer declaracions. En qualsevol cas, anem a veure un resum de les jugades més espectaculars, de les millors accions de la primera meitat, molt ràpidament, abans que comença este segon període. Triple de Nenad Markovic, dels tres que ha aconseguit desistir el Parmesa, han fet un Berni, un Nacho Rodilla i un altre. Queda Markovic, este que han vist. Nova repetició del llançament de Markovic. És un contracol que ha llançat des del rebot defensiu el Tau i que ha acabat deixant en safata Juan Alberto Espil. El triple del Tau, l'únic, és el del base suplent de Javi Rodríguez. Bernard Hopkins al contracol desmaixant l'anella. Triple de Berni Álvarez, que no ha entrat després de fregar l'anella en tota la seva circunferència. Una nova esmaixada de Hopkins, que a més dels 8 rebots i 12 punts ha tingut temps per assistir. Ha fet una assistència esta amb Aluenda, que finalment ha acabat en un triple de Berni Álvarez. Contra la cobertura de tirar línies, eh? Dit assegut, l'últim instant. L'última posició del Tau en la primera meitat era falta de 3 segons. S'ha inventat el Merbenet un llançament des de 10 metres, que, òbviament, entra quan entra. A punt de començar la segona part. Anem a repassar el que van a ser els 5 inicials d'un i d'altre equip. Sí, a tu sembla que aixina l'esquena acabada la primera part. En el Pamesa, Alfons Albert, Iber Hopkins en la pintura, Berni Álvarez, José Luis Maluenda en el xoc exterior, comandats i dirigits per César Alonso. En el Tau, Elmer Benet, Roger Esteller, Boyce Winters, Jorge Garbajosa i Lorenz Fogues. I ese sí que és el 5 inicial que ha començat el partit. A punt de començar la segona meitat. Recorden el marcador, 43. Pamesa València, 39 Tau de Vitòria. El salt inicial acudirà Alfons Albert per banda del conjunt valencià. I Garbajosa per el Taurès. El primer balos per a Pamesa és Maluenda. Ha deixat per Alonso. No, Maluenda, la demana Hopkins en el pal baix. Davant d'ell Winters. Fins a la cuina Hopkins, que ha rebut la primera falta personal del segon període. La falta és de Garbajosa. Tot i que el defensor de Hopkins és, era en aquesta acció, Boyce Winters, ha sigut de Garbajosa en l'ajuda defensiva. Ha errat el primer Hopkins. I de Winters, que ja els hem dit que té una curiosa història personal. Ja va jugar la temporada passada 36 partits amb el Tau de Vitòria. Ara un minut de mitjana per partit, amb 6 punts i 4 rebots. Però està fitxat per 2 mesos. Winter ve a ocupar el lloc en el joc interior de l'equip després que Stefano Rusconi se n'anara a l'Olimpia de Milà. Winter, més de 2 metres, té 37 anys. Ja diem que ha estat en 17 equips diferents en distints països. La primera cistella del
2. Segon període en joc, ha sigut per a Juárez. Quan és Maluenda, qui juga per a Berni Álvarez. Tres molt bons llançadors, César Maluenda i Berni Álvarez, en el joc exterior del Pamesa, la penetració mitja de César Alonso no ha fructificat. Ahí tenim Esteller en la penetració una volta més. El rebot ha sigut per a Garbajosa. Molt bona la mà que havia posat ahir Berni Álvarez, que ha impedit que Roger Esteller anotara amb comoditat, però en el rebot ofensiu Jorge Garbajosa se ho ha guanyat molt bé. Se ho ha treballat de valent i ha forçat una nova falta personal. Garbajosa al llançament des de la línia dels lliures. 5 punts ja per al jugador de l'equip vitorià. El rebot ara ha sigut per a Boyce Winters. I quina cistella s'ha trobat el Tau, que ja està per davant en el marcador. 43-44, 18-43 per a que concloga el partit. Berni. I el palat per Alfons Albert. El llançament d'Alfons. Rebot Forest. Tenen l'Adel Francés. Mirant el pal baix per a Garbajosa, hi ha falta personal de nou d'Albert. I entrarà Tanoca. És la segona d'Alfons Albert. Va entrar al minut 2. Alfons Albert, el segon període Tanoca. Alfons Albert li torna a Tanoca Verde. Que se n'anà a la banqueta a la primera meitat amb tres faltes. En el minut 12. De xoc. S'haguessin perdut 10 minuts del joc de Tanoca Verd. Els 8 últims del primer període i estos dos primers de la segona part. Garbajosa de nou al lliure, 43-45 en el marcador. Hopkins de nou pujant el valor. Ha deixat per Alonso. Maluenda. Se'n va fins la cuina, assistit per a Hopkins, que no estava massa atent. Semblava que esperava que acabara amb l'una la seva penetració. Benet per a Esteller, l'assistència per a Winters. Com ha eixit el Tau en esta segona part. Parcial de 0-8. I tornarà també Nacho Rodilla. ...08 per al Tau, en els dos i mig que portem del segon període. Ja ha perdut de nou el valor el Pamesa. Miqui, que no deixa passar més temps. 10 pèrdues de valor. I temps mort, que sol·licita Miqui Vukovic. Suposem que per a arreglar un poquet, sobretot el sistema nerviós, perquè sembla que el Pamesa ha sigut un poquet relaxat dels vestidors. No té massa justificació l'eixida del Pamesa en esta segona part. I ahí tenim l'estadística pel que fa als llançaments lliures, on el Pamesa havia acabat, recordem, el primer període amb 8 de 8, un 100% d'efectivitat. Ha errat els dos d'esta segona part, per tant, se'n va a 8 de 10, però molt pitjor encara està el Tau, que no ha fet ni la meitat dels tirs lliures que ha intentat. 8 de 10 concretament. És estrany, Artur, veritat, que un equip que teòricament està en l'elit del bàsquet nacional faci uns percentatges tan baixos com ixes. I ahí tenim el president i el vicepresident del Pamesa València, Juan i Fernando Roig. Hem pogut parlar amb el president al descans. Deia que va per la lliga, l'equip. Ambició no li falta, Joan. No, per la lliga i per la Saporta. I parlant de la Saporta, recordem que estos dos equips també podrien trobar-se en eixa competició. I tenim el parcial que us comentàvem de 0-8. Deia que podrien trobar-se perquè tant un com l'altre van a jugar-la. El Tau en el grup D, amb el Bosna, Rabotiki Escocce, Paris Saint-Germain, Iliabum i Hoppe Caes. I ara us comentarem si de cas el grup del Pamesa València i les possibilitats que té.
Això és el Mer Multimedia Benet, un ordinador que ho fa tot. Rebotejar, anotar, dirigir... Primera volta personal, Nacho Rodilla. Rodilla que ha entrat fresquet, per no dir gelat. A substituir César Alonso, s'ha trobat amb aquesta acció. Després del llançament de Fuárez que no ha entrat. Estava més mirant el baló que no intentant tapar el rebot ofensiu de Bennett. Mai no oblidaré, Artur, en esta cistella, no, en l'altra, així, en la Copa del Rei, l'esmaixada en la mà esquerra que va fer en la cara de Mike Smith en la finalíssima de la Copa del Rei del 99 a València, Elmer Bennett. Copa que va guanyar el Tau així. Davant el Caja San Fernando que elimina justament el Pamesa en els quarts de final. Personal en la lluita per agafar la posició de Boyce Winters. Primera volta, la primera. El número 14. La Roca Berta ha acabat per terra i ja és difícil que acabi en terra. Ahí tenim l'acció repetida. És difícil que... Al final acaba deixant-se anar una miqueta. I la zancadilla un poc involuntària de Boyce Winters. Berni en el pal baix, no ha pogut acabar la penetració. L'ajuda precisa i certera del Mer Benet. Davant l'intent d'anar-se'n cap endins de Bernard Hawkins. Nacho Rodilla deixant per a Maluenda. Ha fintat el llançament davant Esteller, el bàsquet és de dos. Això ho fa com pocs, pintar, botar i llançar. Alberto Angulo pot ser també de format en el mateix planter, en el de Saragossa. És un altre dels jugadors que ho fan a la perfecció. I se pinta, bot i llançament. Són moltes hores de treball de tècnica individual. Pogut superar, se'n va Maluenda al contracolp, ha perdut el valor i l'ha tornat a recuperar. Posa calma Nacho Rodilla. Això davant Benet, 45-50, 16-07 per arribar al descal, al final del partit, i l'assistència de Bert per a Berni Álvarez. I el bloqueig sec de Malu. El bloc sec, ahí el tenen, que deixa enganxat el Francesc Forés. Hi ha falta personal ara. Delmer Benet serà la primera. Temps mort. Ahí ja hem vist l'intimidació de Tanoca, en la penetració d'Elmer Benet. I després ja en viu hem vist també com Nacho Rodilla li recriminà un poquet a Ben Hopkins, que haguera passat un poc d'ajudar en aquesta penetració d'Elmer Benet. No així Tanoca Verde. I recordem que estem en una temporada en la que creix absolutament tot. Se'n va la facturació dels clubs en global, tota la lliga, fins als 12.000 milions de pessetes, encara que el 20% del l'EU, cada un dels clubs correspon al Barcelona, que té 1.250 milions de pressupost, i l'altre 10.200 al Real Madrid. I així estan el quart i el quin pressupost de la lliga, amb 850, el Tau, 800 milions de pessetes, el Palmeiras de València respectivament. Creix la capa del Tau, encara que s'ha fet en el mateix lloc on estava l'anterior pavelló. S'ha remodelat per anar-se'n fins al vora 9.000 espectadors. Ha crescut la temporada passada l'assistència mitjana. Han crescut les audiències televisives. Creix la Lliga. Al costat de Televisió Valenciana, el primer partit de la temporada que estem oferint-nos des del pavelló de la Font de Sant Lluís. Va més a Tau, no ha funcionat ara. La connexió pal al baix. Hopkins-Berg. Li ha anat el valor de les mans a Bert. Arturi, també ha crescut un poc el pastís que hi ha per al campió. Són 255 milions de premi a banda de la Copa que sempre rep el campió de la Lliga. Ha perdut Benet el valor, el contracolp, el Pamesa, Hawkins, s'ha tornat a matar. Hi ha falta personal a més. La falta finalment és d'Esteller. I anterior, han assenyalat el sàrbitre. L'eterna lluita, l'eterna discussió de la continuació, no? Sí. De tota manera, hi ha uns passes també abans de Hawkins, si hi ha que dir-ho tot. Però bé, en qualsevol cas, això no ho han xiulat els àrbitres, i sí que han xiulat que l'acció no era continuada.
Y una nueva falta personal de Juárez, que es la segunda. No vale. Porta enrere, espectacular de Berni Álvarez, la asistencia de rodilla. Es una jugada para gestos, Artur. 49-50 en el marcador, a un punto el Pamesa y ahora falta personal de Berni Álvarez. La primera al autor de la última asistencia de Lekin de Bongovic. Forest, el balón que no ha entrado, rebote para Tanoca, se le ha escapado de nuevo la pilota, un cabrés monumental de Tanoca. Pero li l'havien tocat per darrere. Es queixa de no haver tingut la suficient força i capacitat per haver-se quedat el baló sense que ningú li fiqui la manopla. És bona senyal que Tanoca Ver estiga així de cabrejat, perquè sembla que així té molta més motivació en esta segona part. Hawkins, Tanoca en la zona. Val el bàsquet de Hawkins. 3 segons. No, sí, és que estava esperant el baló dins la pintura, Tanoca. Li l'han enviat, no ha pogut controlar-lo. I mentre tant ha entrat Hawkins amb el baló, s'ha buscat lloc, s'ha fet espai, ha fet el llançament, òbviament. Tanoca havia estat més de 3 segons dins la zona. Una altra cosa és que només caiguen en aquest aspecte del joc, en aquesta violació, en segons quines voltes. Perquè es comet moltes més de les que es xiulen. Allà va Benet. Hawkins al rebot, nou rebot ja per al 4 del Pamesa, el 4 de número, el dorsal i el 4 de posició. Rodilla, la penetració franca, el balón globus. Benet se va quedar clavat en el bloc de Tanoca, que és com tractar de rodejar un tren o un mur. El Pamesa per davant, 51-50. A la volta més sola i el pavelló de la Font de Sant Lluís. Boix Winters, assistits per a Juana Morales. La mitja volta en el pal baix de Morales, el baló fora. I la pilota per al Pamesa. Cada baló, cada possessió, cada cistella valdrà a partir d'ara. El seu pes en or, 13-28 per arribar a la fi del partit. I la tensió que ha pujat, com deies tu, Artur, així a la Fonteta, un parell de decisions arbitrals, un poc rigoroses o no compreses per el públic de la Fonteta, han fet que la gent és clave dins del partit. Rebot! Palpeñar Tanoca i bàsquet! El rebot ofensiu de Tanoca Ver, ho havia intentat en primera instància, però un gol de Palmet. En el segon esforç, Tanoca aconsegueix la seva segona cistella del partit. Només 4 punts, però ja està en 10 rebots. El triple d'Esteller. I el rebot per a Tanoca, 11 rebots per al Nord-Amèrica. Són les coses que tenen les grans estrelles. Sense fer un gran partit, està en xifres que per altres jugadors serien inaccessibles. Tanoca per a Maluenda, pinta de nou Maluenda, llançament, el triple és de Nacho. Triple! 56-50. I perfecta la pinta, l'atracció fatal de José Luis Maluenda per a deixar a soles posició franca per al triple de Nacho Rodilla. Esteller en posició de pivot davant Maluenda, intentant aprofitar la seva envergadura. Ha deixat per a Boyce Winters, el bàsquet de Winters. Recordem, té dos mesos de contracte només. Està el Tau a l'espera d'aconseguir la nacionalització també de Nocioni. El triple d'Alvarez, triple! Triple a base de bombes, el Pavés el sempa. 59-52. Aconseguix el Pavés a la seva màxima avantatge en el partit. I el que és... Atenció a Hawkins, que li ha portat el baló a Winter! Bum! Bum! Segon temps mort! I la segona meitat, el demana Salva Maldonado, 61 Pamesa a 52 Tau, 11-23 per al descans. Al final del partit. I és que, Artur,
el Pamesa té ara pràcticament tota la dinamita en pista. Els tres millors tiradors, que són Nacho Rodilla en la posició de base, Berni Álvarez i José Luis Maluenda. I després dins Tanoka Ver i Ver Hopkins, que seguís guanyant-se punts per a el MVP, bueno, jugador més valuós del partit, MVP, podríem dir. Ahí tenen de nou el contracal i els gestos de Ver Hopkins, que està ja en 14 punts i 9 rebots, i este és el parcial en els últims 5 minuts i 25 segons que l'Ulpa Mesa, 18-2, ni més ni menys. Espectacular el Pamesa en els últims 5 minuts. I catastròfic el Tau, en només 2 punts. És curiós, però no és que reneguen i hagi renunciat el Pamesa al contracolp en anteriors temporades o la temporada passada, però a intentar explotar aquest aspecte del joc només quan era possible i en comptades ocasions. I és curiós que avui hagi assegut al contracolp i amb balons ràpids quan el Pamesa ha acabat per la banda de triples aconseguir anar-se'n en el marcador. Són les coses del bàsquet, no? Tens un gran rebotejador dins com Tanoka Ver i pots córrer, canvies un poc l'estil de xoc que venies guanyant, perquè el Pamesa ha guanyat en les últimes temporades més partits dels que ha perdut. Des del bàsquet d'Espil, després de la finta en què s'ha tragut el seu defensor i l'ajuda defensiva, és Berni Álvarez, davant Forest. Tanoka envia per a Hopkins, esventat per Juan Morales, passes. En veritat, Artur, ahir havia rebut Hopkins una espenta quan ha rebut el valor, i això li ha fet menetjar el peu de pivot. Després, òbviament, no ha votat i són passos. Bennett. Se la juga Bennett, bàsquet. Directament. La facilitat, no? Bloc de Juana Morales, 2-2. I bàsquet de Bennett. Per elevació davant Nacho Rodilla. Maluenda. Tanoka, el triple de Malo, triple! Set triples del Pamesa, intenta. Elmer Benek intenta tornar la jugada a tauler. El triple de Benek a tauler. 67-56. 64-59, perdó. 9-54 per arribar a la fi del partit. Hi ha falta personal ara de Forest sobre Maluenda, que rebia d'esquena i se n'anava a fer-se lloc per al llançament. La tercera de Forest. I una dada sí preocupant per al Pamesa, i és que el Mer Benet està començant a prendre decisions, està començant a agafar la responsabilitat. I això, en això sí que s'ha d'estar pendent. Atenció, Hopkins, hi ha falta i bàsquet. Faltarà la cistella de Hopkins. Com hi ha una falta personal de Garbajosa. Un partit de Ver Hopkins. Tenim com s'ha anat en primera instància de Garbajosa, que l'ha perseguit. Fins a acabar fent-li falta personal, és la tercera de Garbajosa. 3 net de també Forest. Preocupació en el Pamesa només per la situació de Tanoka, que es manté en la pista amb 3 faltes personals, les 3 que ha comès en la primera meitat. Ha errat el llançament Hawkins, que captura el rebot ofensiu. Pula davant el Mer Benet, se'n va Rodilla, tauler, el valor que es passeja per l'anella, i el rebot és per al Mer Benet. Que bé li va collir Rodilla. Per darrere. Tranquilitzant ara el joc el Pamesa València, amb indicacions des de la banqueta. 66-59. El Pamesa guanya de 7 encara. Artur, i moment molt important, perquè són 7 punts d'avantatge. És un moment a 9 minuts del final. Encara queda molt, però sí que és important que el Pamesa vagi agafant un avantatge, un matalàs, per a controlar el ritme de partit. Hi haurà substitucions a fer la quarta personal Garbajosa, entra Winters, se'n va també Forest i entra Roger Esteller.
única sustitució en la segona meitat, la de Nacho Rodilla per César Alonso, no fan això. Els 11 minuts que s'han disputat de segon període. No, i la Tanoca ha entrat per Alfons Albert, dos. Ha aconseguit Rodilla el cistellar. Els dos intents lliures. ...68-59, manté els 9 punts d'avantatge el Pamesa València. A 9 minuts per a la conclusió del partit. Baló interior per a Morales. Morales a tauler. Tercer esforç per a Manoca i rebot per al Pamesa. Tots els rebots ja per a Tanoca, encara que només 4 punts. Manoca a la mitja volta. Baló que no entra, allà estava Hawkins. Ha pogut tocar el baló, però finalment li ha caigut a Boyce Winters. Espil, fins a la cuina. Fins a la cuina, Espil, 68-51. 6 punts per Espil, el màxim encistellador del Tau. O els màxims són Esteller i Bennett, amb 12 punts cada un. Jugant Rodilla. 4 vers ara i només en el pal al Bernard Hawkins. Se n'anà de fora cap a dins ara. Hawkins deixa per la Rodilla, 2 segons de possessió. Nacho que no aconsegueix el cistellar i Tanoca rebot. I és Tanoca, el rebot ofensiu, el poder d'este home del mocador en la pintura i millorant una faceta en la qual el Pamesa València va patir moltíssim l'any passat. Pil. Bona la defensa de Malu. Maluenda que no li ha permès llançar. Ha perdut una oferta això el baló Maluenda. Bennett fins a dins. Quina bronca que li està fent arribar Miki Vukovic a Maluenda. La veritat és que té raó, Artur. Ahí... Són frivolitats rodejades de tres contraris. Són les ganes de fer les coses bé. I boniques. El Tau en zona? Sí, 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 canviat a zona el Tau. Està Espil, jo crec que és una zona 1-3-1, amb Espil dalt i Benet obert a un aler. Hi ha hagut ara falta personal sobre Maluenda del mateix Elmer Benet. Salva Maldonado vol controlar el rebot. Està clar que Hawkins i Tanoca li està fent molt de mal al Tau i està sens dubte una manera, tot i que pot ser un problema també, no? El forçar els llançaments de 3 de 3 homes que estan en ratxa en aquests moments. A veure què fas quan tens a jugadors com Maluenda, Berni Álvarez o Rodilla. Que en qualsevol moment te poden fer un tratge des de la línia 65 i ficar-te en zona perquè necessites controlar a Hawkins i a Bert. Per això dèiem que el Pamesa este any té el que li ha faltat altres temporades, la capacitat per a conduir el partit cap on li dona la gana. Cap al joc interior, cap al joc exterior, cap a un ritme més ràpid, cap a un ritme més lent. Rebot neté, de llançament exterior d'una plantilla jove, de gent conjuntada que ve ja d'estar 3 anys junta. I Esteller ara que ha deixat per a Winters, l'ha intimidat. Manoca havia agafat el rebot Morales i ja falta de Víctor Luengo. Que ha entrat per José Luis Maluenda. Aquí Miki Vukovic no li ha perdonat ixa errada, ixa frivolitat. Ahí tenen el rebot de Morales i Víctor Luengo que fica el braç. Era 2-6 quan era una lluita clara pel rebot. Ja té encara, o sigui, no ha arribat al bonus. Rebot de Tanoca, 14. TNU va capturar dissabte en el torneig Ciutat de València contra Estudiantes. Ahí tenim Rodilla de nou. És una mixta, És una caixa i U. Espil sobre Berni Álvarez, la defensa del Tau. 4 en caixa. I l'argentí sobre el franctirador del Pamesa. La penetració de Nacho, Vázquez de Rodilla. 73-64, 9 punts encara per al Pamesa. El baló que se l'emporta Berni Álvarez, el contracol del Pamesa, Fula. Oh, ha hagut de tot. Ha hagut de tot en aquesta acció de Nacho Rodilla entrant a cistella. Venia des de darrere el Merbenet. I
per als col·legiats li ha tocat el valor. És Esteller de nou fins a dins. El bàsquet Esteller, que fàcil ho fa. Que fàcil se'n va cap a dins Esteller. D'esquerra, de dreta. Té unes cames espectaculars. I si agafa la batuda pròxima a l'anella, te l'acaba matant. Que ara l'ha deixat en safata perquè venia de molt lluny. És Luengo, que no li queda enrere a Esteller, no s'ha sentit. Ja ha jugat ara el triple Berni Álvarez. És Bennett, davant Nacho Rodilla, al revers, ha perdut el valor i en passes. Passes del Ner Bennett. Se li ha escapat la pilota i quan l'ha volgut tornar a agafar, òbviament, havien corregut en la violació del recado. Tot això al revers d'Estebas en nord-americà. Elèctric. Comentaves des de l'actuació en el Ciutat de València de Tanoca Ver. És que ha fet dobles figures davant Unicaja dos voltes i contra Partizà, Estudiantes i Gran Canària. Per a ser el jugador més valuós d'una lliga tan exigent com la Lliga ACB, en un Real Madrid on els balons estan caríssims, s'ha de ser completíssim i dominar moltes facetes del joc. I la tercera falta personal de Juana Morales sobre la penetració de Bernard Hawkins. Només recordar que, per exemple, Tanoca, en el partit de Segor contra Unicaja, va fer 26 punts i 16 rebots. Capacitat neta per a fer-ho, que li arriben a suficients valors. És important, com deies tu, que fa completa aquestes xifres contra equips que estan en la lluita pels objectius que s'ha marcat el Pamesa. Estudiantes, Unicaja, ara mateix el Tau. Un bon cinto. Han vist clamar al cel a Berhoff, que cuna de la seva actuació. Només 3 de 7. Està per davall de la meitat dels tirs lliures que ha intentat. Quan és Espil, qui aconsegueix en Cistellan en suspensió. I en diagonal, jo crec, perquè anava caient cap a davant. Tot i la mà de Víctor Luengo, Espil ha tornat a demostrar la seva maneta privilegiada. 74-68. I podem veure les imatges perfectament la ubicació de la caixa dels quatre. No, ara està... I ara és el Ner Bennett el que està sobre... Víctor Luengo, estan fent com una zona de xupo. Rodilla, a punt de perdre. Ja, segur Morales, l'última tocada. Berni, em dóna la sensació que és una caixa lluny, però que hi ha una certa rotació entre a qui se li fa la defensa individual. En este cas està Espil sobre Víctor Luengo, però la resta de jugadors es mantenen en caixa. Hi ha rotació en la defensa individual, però la caixa sempre es manté. Ara és Espil que està sobre Berni Álvarez. És una defensa de just, que es manté en caixa lluny, però que no sempre és el mateix jugador el que està sent defensa individual. Estos tirs lliures de què disposarà Berni Álvarez li venen molt bé al Pamesa, que està espeset i al qual li està costant un poc llegir i saber atacar la defensa del Pau. I teòricament són dos punts assegurats. Ahí estan els dos. 76-68. Estem a 3:40 doncs, per a la fi del partit. Ja comença la falta personal per Hawkins. És la segona. Quan estava el Tau intentant traure de fons. Hawkins que es farà a camí de fer-se els 40 minuts. Ningú dos faltes i estem a 3 i mig. Atenció a la bomba d'Espil. El triple que no entra, el rebot per a Hawkins. 11. 14 Tanoca, 11 Hawkins. 3:20 per a la fi del partit. El Pamesa guanya de 8. I l'únic que ha fet el Tau, entre d'altres coses, amb esta defensa caixa lluny, és ralentir el ritme del partit, de manera que encara tindrà més complicat poder remuntar 8 punts de desavantatge. I el pal de Palmella, la de Tanoca. Artur, comentaves tu, què fas quan un equip t'està dominant dins? Te poses en zona, te mata per fora. I ara que canvies la defensa i fiques una barreja, t'he seguit fent mal.
Això parla que el Pames és un gran equip. Tir de Hopkins. Gol de Palmell de Tanoca. Dos punts més per a Bert, que ja està en 8. I ni més ni menys que 15 rebots. No està en la mitjana de la pretemporada, però ja que tindrem en compte que ha fet 3 faltes personals molt ràpidament en la primera part. Aquest és el públic de la Fonteta que ha acudit, tot i l'horari, al qual no està acostumat i haurà d'anar acostumant-se per les transmissions de Canal 9. Ja sabem que a les 12 i mitja cada diumenge i també les jornades entre setmana ens oferirem un partit de cada jornada. Podran seguir tot el bàsquet de la Lliga CB amb les retransmissions de Punt 2. Tenen una cita també esta vesprada a les 7 i mitja amb un programa especial de bàsquet que els acostarà a la realitat i a l'altra realitat del món de la cistella. Diumenge rere diumenge. Balón joc, 78-66, 3 minuts per a la fi. Estem en el tram final d'este partit que té el Pamesa controlat, dominat i que va a camí de guanyar-lo. Ha enviat ara una pedrada al Merbenet, que esperava el tall per la zona també de Juan Alberto Espil. El processador de Benet va més ràpid del que pot pensar Moise Winter. A la rodilla davant Benet. Tanoca, Juan Morales defensant. Ha creuat Luengo, ha pintat, ha caigut en la trampa Forest i li ha tret la falta personal. Ara el Pamesa ha d'anotar els tirs lliures. La quarta falta de Forest. Amb 4 també està assegut a la banqueta Garbajosa. És Luengo. Ha aconseguit sense estirar el primer. Poc més de 2,5 i el Pamesa, si va al segon lliure Luengo, s'ha inaugurat a 12 punts d'avantatge. Passa que li dona el partit pràcticament per guanyat. Encara que de més gros és menys. Benet, ha pintat Benet, valor per a Winters. Winters davant Tanoca. No ha pogut encistellar davant la presència de Tanoca per Winters, però sí ho ha fet Morales en el rebot ofensiu. Morales que disputa avui el primer partit oficial a Espanya després de 2 anys a Grècia, en el Pau de Salònica. On setmanar directament des del Joventut de Badalona. Està en 7 punts, 17 rebots Juan Morales. Juan Hopkins ho va per a Berni Álvarez. Luengo. Ralentint ara el partit del Pamesa, esgotant la possessió, 4 segons. El llançament des de Tanoca, el valor que no entra. Berni en el rebot i a la caiguda. A punt està de perdre Berni Álvarez per complicar-se la vida en una passada que ni calia. I ara Nacho a dormir-la. 10 punts per davant el Pamesa, 1:33 per a la fi del partit. Se'n va a rodilla, fins la cuina. El barret se'n llevem. És Benet ara que ha errat el llançament de 3, ha recuperat ell mateix el rebot ofensiu, quarta de Tanoca. I el Merbele que l'ha atropellat l'AVE. Guarda personal, la jugada de Nacho és d'estes de conservar-la, de guardar-la, perquè ens ha recordat una miqueta, si traslladem la jugada a una acció de futbol, a l'Audrup, les passades de l'Audrup mirant d'un costat i enviant a l'altre. I sense traspassar-la, doncs un poc a Magic Johnson, als grans bases que mirant un poc a les càmeres o al tendit, han donat assistències precioses i Nacho està entre ells. Són capaços d'inventar bàsquet amb els ulls tancats. 82-72, només 1:19 perquè acaba el partit. Malo llarg de Tanoca sobre Luengo, que ha agafat Forest. Se'n va fins la cuina ara de nou Espil. 82-74, ja falta d'Esteller. I ara, Artur, és quan hem de veure un poc els recursos tàctics del Pamesa, no? Està fent una pressió el Tau
Ja rebut la primer una mala treta de fons i després rep la pilota Bert Hopkins, que és l'únic jugador del Pamesa que avui està tenint problemes en els llançaments de tirs lliures. Són coses que ara Miki Vukovic ha de solventar en el temps mort, perquè si el Pamesa ha d'anar a la línia de tirs lliures ha de ser amb els millors homes. I en aquests moments són Nacho Rodilla, Berni Álvarez. Temps mort demanat per Mikhail Vukovic. Després de la pèrdua de valor última. El marcador, recorden, 82-74, amb tres faltes personals estan Luengo, Esteller, i amb quatre Tanoka, Garbajosa i Forest. Dèiem 82-74, 1 minut 14 segons. Perquè acaba el partit i que el Pamesa està a punt d'anotar-se al seu favor. Recorden també que ahir van disputar-se 5 partits de la Lliga CB. Unicaja 62, Barça 74, Fuenlabrada 89, Cáceres 79, Gijón 51, Forn 50, León 78, Gran Canaria 69 i Breogán 69, Estudiantes 76. Cap sorpresa, el guió ha transcorregut més o menys per on havia d'anar. I si de cas s'han destacat alguna cosa de la jornada d'ahir, els 31 punts de Velimir Perasovic, 31 ni més ni menys. Un jugador també que està vivint com Winters, per exemple, que té 37 anys i que el tenim així al pavelló, una segona joventut. Anem a veure el llançament lliure per Hopkins. Recordem, 3 de 7 fins ara. El primer que entra, 83-74, pot anar-se'n de 9 a 10 punts el Pamesa. Un 14 perquè acaba el partit. El segon que no entra, punt de capturar, el mateix cop fins el rebot. El valor segon per a Forest és Benet. Benet, que imaginem a partir d'ara, podrà assumir responsabilitats. S'amaga Forest, ha pogut anar-se fins la cuina, assistit per a Morales. 83-76. 1 minut i 2 segons. Hi ha pressió en tota la pista del Tau, falta sobre Víctor Luengo del Mervenet. Lo que tú comentabas, no és un consumat especialista Luengo en els llançaments lliures, tot i que avui ja ha insistit en tot que ha fet. I ara Miki, que senta un poc a Hopkins. Sí, va jugar amb 4 baixets per a evitar la pressió. Tenta Hopkins i trauen en el Markovic, que no havia jugat en tota la segona meitat. En la primera havia disputat 16 minuts. I ix en la segona part a falta d'un minut. Víctor, el primer que entra. Home, pot no ser el millor tirador de tirs lliures de l'equip, però el que està clar és que el pols no li va tremolar. El canvi és guanyador. Els dos dins. 85-76, 9 d'avantatge per al Pamesa, menys d'un minut, el Mervenet fins a la cuina, el valor que no entra, rebot per a Víctor Luengo. Rodilla que frena, juga Luengo. 4 per fora en el Pamesa, només Tanoka verd en el joc interior. I a falta de Morales. Tanoka, que engreixarà així la seva estadística, tindrà l'oportunitat de fer-ho. Quarta falta de Juana Morales. Tercer jugador del Tau que arriba i se xifra. I si anota els dos, Tanoka, que tornarà a estar a tocar les dobles figures. 10 punts i 15 rebots. Haurà d'aconseguir, insiste, ja les dos. Segur que mentalment ho té assimilat. El primer que entra. 86-76. 10 d'avantatge per al Pamesa. 46 segons i 7 dècimes, que tot compta en bàsquet. Per a la conclusió del partit, també el segon, Morales, jugant per a Elmer Benet. Ahí tenen Tanoka verd, ja en dobles figures en el partit d'avui. Benet per a Espil, llançament triple dins. Ha entrat el triple d'Elmer Benet, i abans que traguera la pilota verd, ha comès la quinta falta personal Juana Morales. Això sí, ha guanyat temps el Tau per a seguir intentant llançaments triples. Quinta falta personal, eliminant jugador 1-11, Morales. Els tirs lliures, Tanoka de nou. Ahí tenen Morales assegut a la banqueta amb 5 faltes personals. Estaven els jugadors del Tau reunits en grup.
en un temps lliure improvisat. I el Tavares sí que ha apostat per 5 jugadors exteriors per a forçar i buscar els triples. Ahí va Tanoca, el primer que entra. 11 punts per a Tanoca Verde. Ha aconseguit el Pamesa mantindre's en un altíssim percentatge en els llançaments lliures quan li feia falta per a no perdre el camí de la victòria. Ha fet també el segon tir lliure Tanoca Verde. Ho ha d'intentar de 3 el Tau, el triple de Roger Steyer que no entra, tampoc l'intent de Javi Rodríguez. Ai, a falta personal de Nenad Markovic i valdrà la cistella de Rodríguez. 89-81, 26 segons per a la conclusió del partit. Tercera falta personal, Nenad Markovic. Pot reduir a salt l'avantatge el Tau. A la línia Javi Rodríguez, 89-82 efectivament. A l'hora de fons, Javi Rodríguez, baló per a Berni. La defensa és de Juárez, se'n va Berni Álvarez. Hi ha falta personal del francès, és la quinta. Haurà d'anar-se també Juárez a la banqueta, quinta falta personal. El debutant avui en la Lliga ACB. I entrarà l'Isar González. En el seu lloc, ahí tenim el president i el vicepresident del Pamesa que van a veure com seu equip, mira, com el seu equip guanya el primer partit de la Lliga. I si abans parlàvem de percentatges, ara acudim a l'errada de Berni Álvarez en el primer tir lliure, que no en el segon. 90-82, menys de 20 segons perquè acabi el partit. El partit està guanyat, la victòria del Pamesa no pot escapar-se. Encara que recupera el baló ara Javi Rodríguez, que en cistella de 3, el triple, 90-85, 10 segons perquè acabi el partit. Se'n va Berni i a falta personal. Elisar González, 7 segons i 8 dècimes, 90-85 en el marcador. I el Pamesa el que ha de fer ara és tractar de no botar massa el baló perquè el Tau no tinga opció d'arribar al jugador que té la pilota i forçar la falta. Berni dins. Per probabilitats, Berni té més possibilitats que altres jugadors de clavar els dos tirs lliures. Està a dos cistelles el Pamesa, amb este tir lliure se'n va a 3, impossible en 7 segons. És Benet, l'intent triple, un segon, no val el llançament de Berni Álvarez, final del partit. 92 Pamesa, 85 Tau. Se n'anem a la pista, busquem el parquet. Tanoca, Tanoca. Sí, este me da Tanoca. A ver, Tanoca, supongo que muy contento, ¿no?, de la primera victoria en Liga. Sí, sí. Tenemos la primera hora, poco a poco, no hay preocupaciones. El Tau es un gran equipo y hoy lo ha demostrado, pero el Pamesa tiene muchas cosas que decir. Ahí tenemos el jugador del Pamesa, Fem Piña, en el cercle central. Artur, si vos también estés, man José Luis Maluenda. Malu, el Tau arribava com a un dels favorits al títol, però el Pamesa li ha demostrat que també aspira a fer coses grans en esta Lliga. Sí, yo creo que el Tau es uno de los favoritos para ganar la Liga y bueno, hoy hemos tenido pues, suerte, se puede decir, porque hemos jugado muy bien y ellos la verdad es que no han estado muy acertados y al final hemos conseguido la victoria. El Pamesa ha rebotejat molt bé, però també el tir exterior, sobretot en esa fase de la segona part, 3 o 4 triples han dinamitat el partit. Sí, la verdad es que sabemos en qué momento hay que tirar y en qué momento hay que jugar con los hombres interiores y bueno, todo ha salido bien. Vale, Malu, muchas gracias. Recordad que el Pamesa, banda de la Lliga, también está en la Copa Saporta, en cuadrat, en el grupo en está el Nicosia de Chipre, el Tartu de Estonia, el Kaka Zadar de Croacia, el Polsela de Eslovenia y el Tula de Rusia. En un calendari apretadíssim i molt difícil. Artur, tenim el capità, perdona. Vic, Víctor, primera victòria molt important perquè el Tau és un dels favorits al títol. Sí, és molt important, i además teniendo
en cuenta el inicio de calendario tan difícil que tenemos, bueno, empezar ganando en casa y además a un equipo como el Tau, pues nos da mucha moral y esperemos que el miércoles podamos repetir contra Sevilla, ¿no? El Pamés ha demostrado una gran polivalencia, ¿no? Forza en el rebote, contraataque, triple, ataque estático, muy bien, ¿no? Para ser el primer partido de la temporada. Sí, nos han salido todas las cosas bien, todavía hay algunos defectos, pero lo importante es que tanto la gente de banquillo como la gente de titular, pues ha estado a una buena altura y esperemos que, ya te digo, que el miércoles todo esto vuelva a funcionar y podamos ganar a San Fernando. Muchas gracias, Víctor. Deixem al capitán que vaya a la charla de Miki Vukovic post partit. Ahí tienen las estadísticas definitivas, 92-85, efectividad a niveles altísimos del Pamesa Valencia, que está en el 78% de lliures, en el 55% en el 51 en tir de 2 y en el 50% en llançaments lliures. Recuerden que este dijous el Pamesa juga a Sevilla contra el Caja San Fernando, que després ha de rebre el Pinturas Brugger de Badalona, viatjar a Madrid per a jugar contra el Fuenlabrada i rebre així el Real Madrid. Així que són els 5 primers partits del Pamesa València, tots contra equips que estan jugant competició europea esta temporada, a excepció del Pinturas Brugger de Badalona, però que no obstant això s'ha reforçat extraordinàriament bé. Així tenim algunes de les accions més espectaculars de la victòria final del Pamesa. Màxim encistellador del partit, Bert Hopkins amb 18 punts, s'ha acabat també amb 11 rebots, i Tanoka Bert, que ha acabat 16 rebots. En el Tau s'ha de destacar l'actuació de Bennett amb 16 punts, 17 rebots, i de Roger Esteller amb 14 punts. Són els dos màxims encistelladors del Taurés de Vitoria. El rècord... Recordem que tenen una cita esta vesprada a les 7 i mitja en el segon canal de Televisió Valenciana en Punt 2 amb el bàsquet, amb un programa que ens acompanyarà cada setmana com les transmissions de diumenge.